A les Terres de l'Ebre sempre hem sabut fer xarxes. Primer, xarxes per pescar i alimentar-nos. Després, xarxes per cuidar-nos i ajudar-nos. I ara, xarxes per connectar-nos amb el món i amb el futur. Perquè hi ha llocs que bateguen diferent i nosaltres en som un. Aquí mos hem tingut que espavilar nosaltres tots sols, amb molt d'esforç, amb molt d'orgull i amb molta constància. I un dia vam entendre que si volíem estar ben connectats, ho havíem de fer nosaltres mateixos. I aquí estem. Una xarxa 100% d'aquí. Una resposta davant d'un territori massa sovint oblidat. Ara esta xarxa no depèn de ningú més que de nosaltres. Una xarxa cosida pas a pas, fil a fil, desplegada per la nostra gent i al servei de la gent que hi vivim, i creixem i somiem. Perquè aquí no som de ningú, som del teu, del vostre i de qui vulgui ser. Perquè som de l'internet, l'internet de la gent. Del territori, de l'internet.